se sent o què? Vale, hola, se sent, vale. Més de 25 anys fent televisió, fent ràdio. Mai havia hagut de fer un programa. Bueno, quan estava afònic, fent abans. Però com que estem a la biblioteca encara, hi ha molta gent, i hem de fer-ho així. Ho podem enviar a un concurs d'imitadors del Vidal Quadres? Sí, sí. I segur que obtaríem el premi. Ja has vist, has vist. Està tot pensat, eh? Mira, mira aquest tamboret. Sí, sí. Has vist? La fa fer foto jo a casa i... Sí, sí, sí. No, aquí no. Aquí no, no. Que passa que la gent està a la biblioteca, però estan més pendents de nosaltres que del que estan fent ells. Saps per què estan aquí? Ara ho he, ara ho he, ara ho he descobert. Per estalviar-se calefacció a casa. Clar, tu imagina't, ets un estudiant. Vius en un pis aquí vint d'estudiant de la uni, no? La calefacció ni l'engegues, te'n vas des de cobren fins l'hora de dinar. A més, tens un lavabo net de collons, perquè estalvies paper de vàter. També. I fas el que hagis de fer. Per sí, sí. Passes el dia aquí. Sí, perquè sí. Perquè això és obert a tot el públic, t'has de fer soci per entrar. No, jo diria que no. Ah. No, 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 no. Sí. Potser a la biblioteca per agafar els llibres, potser sí. Vale, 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 vale. Però aquestes butaques són molt còmodes, però vas marxant així, Has de fotre, pantalons amb paper de vidre al cul. Sí. Aquells enganxats amb un pell de foca. Amb un d'allò. Però ves, quines vistes tenim aquí, veiem tot el passeig Pep Ventura, la canalla que estan jugant, la gent que ve a la biblioteca. Ui, quin pilot de canalla. Què era d'aquí Vic, el Pep Ventura? No és de Badalona? En Pep Ventura era d'aquí Vic, em sembla. No, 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 no era d'aquí Vic, en Pep Ventura. Vols dir que no era de Badalona? Perquè hi ha una estació de metro, la línia groga, que és Pep Ventura. Tot vas poder era d'allò, però jo diria que era biguetà, en Pep, sí. A Badalona no se li havia perdut res. No? És que feia sardanes, no? Sí, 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 un bon compositor. No hi ha. Traspassat, també. Sí, també, sí, sí. Bueno, però té el seu encant, fer un programa així. Sí, està bé, està bé. Queda com més europeu. Sí, queda més d'allò, no? Això cridar queda com molt llatí, eh? Sí, queda molt. Com ibèric, sí, en cas, així és parlar. És que, a més, la gent no n'ha de fotre res el que diem nosaltres. No, no. Aquesta gent que vas al metro i et conviden a les seves converses, sí. No n'ha de fotre res d'aquesta sí, sí. Conversa. O estàs dinant en un restaurant i veus algú que truca i anar parlant de les seves grandeses. Primer, ja el mòbil sona escandalós. Sí. Que dius, no n'haig de fotre res d'això que pots. No, hi ha unes musiquetes que té, I segon, això? Això de les musiquetes als mòbils, també hauríem de fer un programa un dia, Perquè té la marinera, Quina muntanya és aquella que hi ha acusat de la xemeneia? Què és allò? Allò és la famosa Creu de Gurb. Ah, vale. N'has sentit a parlar, sí. De la Creu de Gurb? Sí, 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 sí. Hi ha corrua de gent a pujar la Creu de Gurb cada dia. Hi ha corrua? I el cap de setmana, sí, el cap de setmana, hi ha direcció així, quasi bé invertida i a més regulada. Quan només deixen pujar, després deixen baixar. Vas ensabant. Vaig esbarant, sí. Quan has dit corrua, ho dius normalment? Corrua, sí. Ets un tio llegit i això? Sí, sí, sí. Jo no, sóc com... no has dit per enfotre-te'n? No, jo sóc de Bantes. Que dèiem una corrua. Una corrua, això, gent, ara no sé com es diu. Fila, collons, una fila. No? Una fila, sí. Doncs però corrua sona nostrat, eh? Un reguitzell de gent, vol dir un reguitzell de gent. Sí, no, no, abans dèiem un grapat de gent, un pilot de gent. Ara un reguitzell. Però una corrua és un grapat que fa fila, no, per això? Sí. O la popolà, no. No. Han de fer una mica de fila, no? Ben ordenats. Vale. Sí, sí, fila índia. Que això és racisme. Sí. Clar. O perquè és que quan te poses dent, fila índia. Bueno, tothom sabia que havia. Si els indis van a combregar, per exemple, sí que fan una fila índia. Però sí, no és racisme. Ah, sí? Que no ho havia sentit mai, però bé. Escolta, tu, què ens queda? Ens queda una altra sala, Anirem per cobrir l'última. Em sembla que hi ha un plató de televisió això, aquí. Això anirem per cobrir l'última, segons quin context ho dins. En un context ramader.